Molt bé, bona tarda. A la sessió d'avui tenim el professor Martí Casadesús, que és catedràtic d'Organització d'Empreses de la Universitat de Girona. No esmentaré més el seu currículum, perquè hi ha un microcurrículum en el programa i és una persona ben coneguda. I voldríem agrair-li la seva participació en aquesta sessió número 9 dels Jocs de Ciència d'aquest any, que dediquem a l'organització i govern de la ciència. I els enginyers entenen que la norma i la qualitat van juntes, primer la norma i després que la norma es compleixi, i ell s'insereix perfectament la seva tasca dins de l'organització i govern de la ciència. De fet, avui el tenim aquí com a director de l'ACU, l'Agència de Qualitat Universitària de Catalunya, que dins també té un observatori del talent. I a més dir que està complint els dos terminis, 4 més 4, 8 anys, amb la qual a partir del 2 de novembre l'ACU seguirà amb un altre director, però ell passarà a fer altres tasques que dins de la universitat o on sigui, segur que seguirà ajudant a que tots avancem. A l'ACU fa 25 anys i sols per dimensionar què és l'ACU, l'ACU són 50 persones treballant i de l'ordre de 4 milions i mig d'euros de pressupost. I què fan? Pues ell ho explicarà. L'avaluació de titulacions i institucions, avaluació de professorat i generació de coneixement. Bé, dins del nostre cicle la qualitat és essencial i ell és de les persones més caracteritzades al país per donar-nos la informació i ens pot il·lustrar perfectament al respecte. Professor Casadesús, sisplau, il·lustri'ns. Moltíssimes gràcies, Jaume, moltíssimes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me i bé, de fet, per convidar a ACU Catalunya a participar en aquestes jornades. Una mica l'objectiu, nosaltres som els referents, per dir-ho d'una manera, per avaluar la qualitat que es fa a les universitats catalanes, tant des del punt de vista docent com de recerca, i el que intentaré en aquests 50 minuts, en aquesta hora, és explicar com ho fem, però també quins punts negres o quines dificultats tenim, perquè és obvi que la qualitat és sempre quelcom subjectiu. De fet, si fos una cosa directament numèrica i fàcil, de fet, no caldria, ja ho faria un ordinador i no ens hauríem de preocupar gaire més. En aquest sentit, començaré explicant una mica què és ACU Catalunya, què fem i què deixem de fer. ACU és una agència que es crea el 96, la Generalitat de Catalunya i les diverses universitats públiques creen una agència en el marc d'un consorci que té com a objectiu promocionar i avaluar la qualitat del sistema universitari català. Volem ser quelcom independent per assegurar que les universitats garanteixen un nivell de qualitat i que, per tant, i a més, entra la millora contínua d'aquesta qualitat. El 2003 la transformem en una agència i bueno, fa uns anys ens va tocar a mi. El 2015 el transformem definitivament en una llei que protegeix aquesta agència. Com a entitat independent, absolutament independent, el que fem és rebre finançament del govern, però ja està, punt. I a partir d'aquí avaluem les universitats i la recerca que es fa a Catalunya. Fa 25 anys, aquí posa 24, però la setmana que ve ja farem 25, neix l'agència molt abans que hi hagués cap regulació a l'Estat que calien agències de qualitat i, per tant, som la primera agència estatal espanyola i pràcticament de les primeres d'Europa. Vam ser, hi ha algú que avalua les agències i que, per tant, hi ha un registre d'agències, que és qui avalua l'avaluador. Avaluen per veure que estem avaluant bé les universitats. Aquests són ECAR, i és un registre, i som la primera agència europea que queda en el registre.
I també som membres d'ENQUA, la xarxa d'agències europea, que de fet també la creem, bueno, som dels membres creadors, justament perquè som de les primeres agències que existien. S'ha de dir que la pensada de crear l'agència l'any 96 crec que va ser molt avançada al seu temps. I estem certificats pels sistemes de qualitat ISO 9001 i ISO 27001 per assegurament de la informació. Llavors, quins són els nostres principis? Nosaltres ens regulem per quelcom que en diuen els ESG, European Standards and Guidelines, que són els estàndards europeus i guidelines, que és el que ha de seguir les universitats i nosaltres per avaluar. Fonamentalment, prenem molta importància quan comença l'espai europeu, l'anomenat Bologna, que va començar fa uns anys, ve a dir, de forma molt resumida, universitats, podeu fer els títols que vulgueu, recordeu que passem de tenir uns títols de catàleg, molts títols, de fet a Catalunya n'hi ha 500 de graus, podeu fer els títols que vulgueu, però hi ha d'haver una agència independent que us avaluï i us certifiqui que aquests títols són universitaris i que tenen el nivell, tenen la demanda i tenen el professorat que necessiten. Llavors, per fer això, els estàndards europeus diuen que la responsabilitat de l'educació, òbviament, és de la universitat, aquí la qualitat, l'agència no hi fa res, però tenim la responsabilitat d'avaluar-los de forma independent, ultratransparentment, per això nosaltres és molt i molt important que hi hagi molta transparència, i per tant fem amb experts externs, per tant agafem experts i per posar un exemple agafem la facultat de dret, s'ha de valorar el títol de dret o un grau de dret o doncs agafem uns experts de l'àmbit de dret d'altres universitats europeus, els portem a avaluar el títol si cal i els resultats els publiquem transparentment perquè tothom ho sàpiga, val? I si aquests resultats fossin dolents tancaríem el títol, teníem la competència de tancar el títol amb la màxima, absoluta i sagrada independència, transparència i rendiments de comptes continu. Llavors us comentaré una mica quines són les dades que publiquem, però publiquem tot, o sigui, tot el que podem és, i més encara si poguéssim. D'alguna forma, perquè les universitats siguin capaces de demostrar la seva qualitat. De fet, és la forma de demostrar la seva qualitat, més enllà d'uns rànquings que s'han fet famosos, però que molt sovint no sabem ni com es calculen, ni qui els calculen, ni qui paga, ni què hi ha darrere, ni quins interessos hi ha darrere d'aquests rànquings. A més, des de l'any 98 som membres de la xarxa mundial d'agències. Això de les agències no és aquí a Catalunya, comença a ser a Europa, però és a tot el món. El 2013 comencem a gestionar el secretariat i aquí no està en aquesta transparència, però des del 2021 hem aconseguit i hem guanyat ser el secretariat mundial permanent de les agències. Per tant, a dintre de les oficines gestionem les agències, bueno, la secretaria de les agències a nivell mundial. Avui mateix, ara vinc de l'agència, hi havia justament una agència del Pakistan, curiosament, que fan el mateix, tindran altres estàndards, tindran altres models, tindran altres títols, però al final estan fent el mateix, estan anant a avaluar si aquells títols, aquell títol de dret, el Pakistan s'adequa al que es pensa que ha de ser un advocat al Pakistan, que és possiblement diferent que un advocat a Catalunya, però que en canvi ha de seguir uns models, uns estàndards, uns processos similars i per això té sentit que hi hagin les agències. Bàsicament, com ha dit en Jaume, fem tres coses que són les que comentaré. Una és avaluem títols, aquí hi ha problemes d'estàndards, problemes de dimensions, com els avaluem, quin tipus d'anàlisis hem de fer. Avaluem professorat, és a dir, avaluem els professors de Catalunya un per un, i explicaré una mica com ho fem i quins problemes també tenim. I també intentem ser un observatori de coneixement o una base de dades de catalana de totes les dades que puguem oferir del sistema universitari català. Per exemple, si volem saber quanta gent es gradua o quanta gent treballa al cap de 3 anys o al cap de 5 d'aquesta universitat en aquest títol o respecte a aquell altre. O quan cobrarà en mitjana un mestre que acabi el sistema universitari català. També fem
aquest observatori de dades. Aquest és el nostre òrgan de govern, la nostra estructura. No cal que es vegi molt, però fixeu-vos que hi ha com dues parts, una verda i una blava, i és per remarcar que una qüestió és la part verda, que és la part tècnica, des del president, el Consell de Govern, que marca directrius, la direcció, que estic jo de moment, els tècnics, etc. I la part dreta és els òrgans d'avaluació, que estan absolutament separats, és absolutament sagrat. És a dir, nosaltres gestionem tot el procés, però al final hi ha uns acadèmics i experts internacionals, experts catalans, experts estatals també, que avaluen els títols, avaluen les persones i fan un dictamen, i diuen sí o no, favorable o desfavorable. I és ultra important, el que deia abans, ser molt transparent i ser totalment separat. Són dues coses diferents. A mi no, ningú em pot dir aprova'm, no em suspenguis, a mi no m'expliquin res de tot això. No sóc el responsable de cap mena de qüestió d'aquestes. Entraré inicialment amb el tema de l'avaluació de les titulacions, que és un dels tres que he comentat, que és aquest primer. Fixeu-vos, per tenir una mica de dimensió del que fem, aquestes són les dades de l'any 2020, de l'any passat. Vam avaluar 160 graus, 215 màsters, 36 doctorats i vam fer 76 visites o auditories a diversos centres docents. Siguem conscients que a Catalunya tenim uns 1.500 títols, més o menys, hi ha uns 500 graus, uns 500 màsters i uns 400 i pico doctorats, més o menys. Hi ha 12 universitats que es desdoblen en uns 200 centres, de fet 202 centres docents, facultats, tot tipus. Crec que tenim un sistema ja català prou complex i que podem estudiar tot sense sortir de fet de Catalunya. Hi ha molt poca gent que surti de Catalunya a estudiar altres títols, com a mínim de grau. D'aquests, doncs, periòdicament, anem avaluant alguns d'aquests títols. Fixeu-vos que l'any passat doncs, en vam avaluar cap a 500 i és la nostra feina. Òbviament és un problema avaluar, perquè és un problema de qualitat. Hem de tenir uns estàndards, hem de pensar com passem aquests estàndards, què els hi demanem i com assegurem que aquell estudi de dret funciona o aquell de farmàcia o aquell de turisme, etc. És el que la gent espera. I quan anem a graus, doncs bé, més o menys els graus fa molts anys que els coneixem, però els màsters es complica molt, perquè els màsters és el que té la ciència. No? Hi ha un màster de fotònica que només el pot avaluar gent de fotònica, perquè si no és de fotònica no hi entén de res. Hi ha un màster de bioquímica, no sé què, que també només el pot avaluar gent de bioquímica. I hem de trobar gent experta que ho pugui avaluar per aprovar-los, per dir-ho manera, però també per millorar-los. Aquest és una mica el procés. Hem d'intentar que el procés d'avaluació sigui quelcom que els ajudi constantment a millorar. Com ho fem? Ho fem amb aquest gràfic que explicaré molt ràpidament, però bàsicament hi ha dos processos, un que és el de verificació i un altre que és el d'acreditació. Verificació vol dir al principi, abans no comencin, els hi fem presentar els plànols. Els diem, escolta, què vols fer, com ho vols fer, quins professors vols tens i on t'ho faràs. Aquesta és una mica la idea. I els hi diem sí o no. Si és que no, no ho poden fer. El govern no es pot fer. Si ve algú diu, jo faré aquí un títol d'astronomia, no tinc coets, no tinc professors, només tinc filòlegs i aquests faran... Diem, no pot ser. Aquesta és una mica la feina. Si és que sí, deixem que la universitat el comenci a fer i després anem a acreditar-los, que és el que es fa a tot el món. Tot el món, una agència, fa això. Fa una visita, al cap depèn, 4, 5 anys, 6 anys als graus, depèn, i va a veure si efectivament aquells estan estudiant el que havien dit. Intentem assegurar la qualitat d'aquesta forma. És una visita que, òbviament, s'ha de fer un informe, s'ha d'explicar què fas, com ho fas, hi ha audiències als estudiants, hi ha audiències als professors, es miren els exàmens, es miren el projecte de fi de carrera i podien dir, bueno, vostè està fent un màster de matemàtiques i hem agafat els treballs i aquí tots són sumes i restes, aquí no hi ha cap ni un integral, això no és nivell de màster, fora, això no pot ser un màster. Aquesta seria
Bueno, gràcies a Déu, a Catalunya el sistema no passa molt sovint, però és una mica la nostra feina. O al revés, vull dir, ui, això és un nivell massa alt per un màster, els que entren, aquí no prova ningú, hauríeu de fer un nivell més baix perquè això és nivell de doctorat. És una mica la feina que hem de fer en aquests processos d'acreditació. Però ja veieu que com que estem parlant de tots els títols de Catalunya, necessitem tot tipus d'experts, perquè estem parlant de mestres, d'infermeria, de farmacèutiques, tot, informàtica, i els títols nous que estan sortint, bioinformàtica, anàlisis de data, big data i no sé què, cada títol nou que hi ha, doncs necessites més experts que puguin avaluar que aquest títol té sentit i que aquest títol es pot fer. Donem uns segells, una vegada estàs acreditat, si és verificat, és verificat, però fixeu-vos una cosa important que fem, diferent, jo crec que quasi a tot Espanya, per descomptat, som els únics que ho fem, perquè el model estatal és diferent, per dir-ho d'una manera. No només no és una qüestió per nosaltres de dir acreditat o no acreditat, sinó que els donem un segell que pot ser favorable o excel·lent. De fet, tenim quatre nivells quan acreditem. Un títol pot ser excel·lent, pot ser normal, favorable, en condicions, quan trobem problemes, o no acreditat. Si és no acreditat, el tanquem. Això és obvi. Els altres tres, en condicions, els hi posem condicions que han de complir. Per exemple, vostè està fent física, però el nivell de l'assignatura de matemàtiques de primer és molt baix, s'hauria de pujar, això podria ser una condició. Ho hauria d'afegir professors de l'àmbit d'òptica, que no en té. Favorable és la majoria, però també hi ha un 10%, un 15% que els qualifiquem com excel·lents. Que els diem, està molt bé, és un dels millors programes del sistema. I el que és important, a diferència d'altres nivells, és que això és ultrapúblic, això ho fem públic. I per tant, qualsevol estudiant, qualsevol mare, qualsevol pare, pot entrar un moment al web i dir, què és millor estudiar? Biologia a l'autònoma o biologia a l'UB? Més enllà que un és més a prop que l'altre. Un tinc que agafar el tren i l'altre no tinc que agafar el tren. Doncs hi ha algú que s'ho ha mirat externament, algú que no té cap conflicte d'interès ni amb l'autònoma ni amb l'UB i que ha posat unes notes i diu, aquest és excel·lent i aquest no és excel·lent, o aquest és en condicions. Per tant, això és, jo crec que és important que anem cap a aquest camí, perquè la transparència, diguéssim, i el rendiment de comptes, al final, són dos parts d'una mateixa moneda. És a dir, són dos cares d'una mateixa moneda, però de la mateixa moneda. És a dir, quan més transparent sigui, més rendiment de comptes i, per tant, més millora contínua. No és que jo digui, no ho amago, no ho ensenyo i així no. No, no, el que vull és millorar i, per tant, vull ser transparent, i ho hem aconseguit. Val a dir que això ho estem fent en totes les universitats de Catalunya, públiques i privades. I tot, vull dir que les públiques podíem entendre que és una obligació, el sistema, però les privades també els tenim aquí. I també és transparent i tenen publicat si són excel·lents o no són excel·lents o són en condicions. Que és una molt bona pràctica que ens ha costat anys per anar acostumant a la gent de que ho volguéssim publicar, però crec que ens n'hem sortit prou bé. Com ho fem? Doncs, bueno, tenim unes comissions i aquestes són les comissions que tracten, aquestes són les persones que hi participen, tenim una comissió de ciències socials, una altra de ciències, d'enginyeria, de ciències de la salut, arts i humanitats, de doctorat, i en el meu cas jo que estic a la comissió general, per dir-ho d'una manera. Aquestes comissions, doncs el que fem és posar els criteris i avaluar-los, i sobretot comparar. Dir, home, si li hem posat l'excel·lent a les matemàtiques de la UB, anem a mirar si matemàtiques de l'autònoma també és excel·lent o no és excel·lent, a veure si hi ha molta diferència. I per tal que avaluar el màxim consistent possible, tinguent en compte que aquestes avaluacions sempre són subjectives, no? Perquè sempre hi ha persones darrere. Llavors, quant de subjectives són aquestes avaluacions? Són molt subjectives, són poc subjectives? Bueno, tenim uns criteris, que són aquests, que, per exemple, a la verificació marquem com s'accedeix, com és el títol, com és el personal acadèmic, però sobretot a l'acreditació mirem si el títol està bé, que és la qualitat del programa formatiu, com està la informació pública, el sistema de qualitat, i el que he marcat en vermell, que és el més important, és l'adequació del professorat. És a dir, si aquest professorat és l'adequat per impartir aquestes classes, això és el més important. És a dir,
aquest màster de bioquímica, realment tots els professors són doctors i especialistes en bioquímica i han fet molta recerca en bioquímica i són molt bons en bioquímica i per tant són els adequats, són els perfectes. I sis, els resultats que obtenen els estudiants. És a dir, ens hem mirat els treballs, ens hem mirat el projecte de fi de grau, ens hem mirat tota la informació que donen i sí, efectivament, després d'estudiar aquest màster de bioquímica, això realment són bioquímics. Val? Això és el més important, professors i qualitat dels resultats formatius. És veritat que solen anar super junts, super junts. Si tens molt bons professors, és igual quasi tot l'altre que tinguis, no? Quasi segur que els estudiants sortiran molt ben formats. Si tens uns professors dolents, ja pots tenir tots els programes que vulguis, tots els papers que hagis emplenat, però és molt probable que els estudiants surtin mal formats. Eh? Per tant, o no vagin, n'hagin fet el que es pensaven que farien, per dir-ho d'una manera. De fet, m'oblidava de dir que el nostre principal receptor crec que són els estudiants. Eh? Els estudiants són els que tot això ho fem pels estudiants, vale? Perquè quan comprin el producte aquest, doncs estiguin segurs i sigui el millor producte possible i pugui millorar el màxim possible. Bueno, això és un exemple, per exemple, un exemple real de com fem aquestes visites. Això és de la Universitat Autònoma de Barcelona, quan vam anar a visitar tres màsters. Normalment, per optimitzar, anem a visitar diversos màsters junts, màster d'enginyeria industrial, màster de computació i màster de sistemes electrònics. Els hi toca cada 4 anys els màsters. Aneu a veure aquests tres. Fem un comitè, i que són 5 avaladors. Hi ha un president, que podria ser, en aquest cas, un doctor en enginyeria industrial, mai d'universitats catalanes, sempre són o estatals o d'estatals no catalans, per dir-ho d'una manera, o europeus, vale? Podria ser externs, però catalans no, perquè no volem que hi hagi conflicte d'interès. Dos acadèmics, dos professors d'àmbits semblants, això aquí podria ser, no sé, ara ho invento, un professor d'informàtica de la Universitat Carlos III de Madrid, podria ser un candidat, un professional, algú que es dediqui a coses d'aquestes, aquest sí que podria ser d'una empresa catalana, en aquest cas, doncs mira, una persona que estigués treballant a la SEAT, per exemple, un estudiant que estigui estudiant quelcom semblant, un que estigui fent el màster d'enginyeria industrial per a la UPC, per exemple, i un secretari. Aquests són els responsables en cada una de les visites d'auditoria, un secretari que el posa a ACU Catalunya normalment, que és un tècnic que explica com és el procés, que els explica quins són els estàndards, els formem, què han d'avaluar, què han de veure, què han de preguntar als estudiants, i són els responsables d'anar a visitar aquest títol i dir, ah, doncs sí, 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 això està bé i és excel·lent, això no està bé i no és tan excel·lent. Òbviament, aquí hi ha dels problemes és que sempre trobem presidents, com a totes les assignatures d'una universitat, més estrictes que d'altres, professors que valoren molt una cosa i altres que en valoren més una altra, val? Hi ha de tot, però bueno, el secretari i el grup és el que ha d'intentar ser balancejar de forma que la nota, no, sigui el més justa possible. No? Sempre ha passat, no, que tu vas al dematí i el profe poses notable i vas a la tarda, al grup de tarda, poses excel·lents. Bueno, però hem d'intentar, aquest és una mica l'objectiu, que l'avaluació subjectiva sigui el més just possible. Aquí tenim un web que està tot ultrapúblic, com es deia, diu estudiesacu.cat, es pot entrar també des del mòbil i trobeu totes les dades de qualsevol titulació de Catalunya, trobareu dades si s'han insertat, si no s'han insertat, etc. i els resultats de les avaluacions. Val? I per tant, si hi ha un títol que, per exemple, diguéssim, aquest màster fluixeja perquè és un màster de Big Data, per exemple, m'ho invento, i els professors, com que és una cosa molt nova, no són gaire especialistes en Big Data, són informàtics però no acaben de ser gaire especialistes. Això ho posaríem i és públic, eh? És públic, qualsevol s'ho pot baixar i pot veure-ho abans d'analitzar, d'apuntar-s'hi, per dir-ho d'alguna manera. Veus? Això és l'informe, un informe que, bueno, no és molt divertit de llegir, però és el report que fem i que pengem, i de fet pengem a dos llocs, pengem a la nostra web d'ACU Catalunya, i aquest que us ensenyo d'Estudis ACU Catalunya, però també el pengem a la base de dades europea de títols. Va? Hi ha una base de dades que es diu DECAR, que és europea de tots els títols d'Europa, o de quasi tots, i on pots veure tots els títols. I per tant, si analitzes
vull fer aquest màster a aquesta Universitat de Luxemburg, això és una camama o això realment existeix? Val? Bueno, si és la Universitat de Luxemburg ja saps que és la universitat, però si és una cosa estranya, doncs en aquesta base és europea i són tots, tots els que han estat avaluats i a més diuen en quina avaluació han tingut en molts jocs. En el nostre cas, doncs, trobaries si és excel·lent o no és excel·lent. Val. Segona cosa, he dit que hi havia tres coses, que tres aspectes que volia comentar. El segon és la generació de coneixement. Aniré ràpid, però si em vull concentrar una mica més en el darrer, és com nosaltres som, d'alguna forma, generadors de coneixement. Fixeu-vos, el que fem són jornades, és aquest quadrat d'aquí sota, jornades, ponències, publicacions, etc. Però sobretot moltes enquestes, moltes dades d'intentar recollir dades del sistema català per publicar-se, però també per millorar el títol. El que volem és saber tot el que pensa la gent o tot el que viu la gent de biologia, d'economia de la Pompeu Fabra, m'invento tot, i transferir-li economia de la Pompeu Fabra per tal que millorin el títol. Aquest seria el nostre gran objectiu. Per tant, de fet, això forma part del que diguem de la cultura de qualitat, justament, processos d'avaluació, recollir indicadors, fer avaluacions supertransparents, intentar-los fer el màxim objectives possible amb les dades que podem obtenir. Malgrat, ja sabem, que les enquestes són subjectives, i que potser contesta algú que aquell dia està empipat o un altre que aquell dia no li ve bé. Vale? Això pot ser. Però és la manera més fiable que tenim de moment per saber quina és la satisfacció dels estudiants. Aquí us explicaré quatre enquestes molt ràpids que fem perquè us veieu una mica la idea. La primera és la de satisfacció. Els hi preguntem 20 i pico preguntes el dia que acaben els estudis sobre com han après, quin és l'ensenyament, com és l'aprenentatge que han fet en general de la carrera, no cada assignatura, si no seria infinit, els serveis i suports, com està la biblioteca, com està la matrícula i com estan els resultats que ells consideren que tenen. El més important d'això és que és la mateixa enquesta per tots els estudiants de tot Catalunya, de totes les universitats públiques i privades. Insisteixo, en aquest cas, per exemple, les privades no haurien de per què participar, són una entitat privada i ningú els diu que hagin de participar en això, però participen voluntàriament, les tres universitats privades participen perquè volen tenir les dades i perquè volen que els comparem amb les altres. Val? Llavors, aquestes dades els facilitem a cada universitat, val? I els diguem, vostè, Universitat Pompeu Fabra, l'estudi aquest de història, no, història no té, humanitats, seria, vostè té una satisfacció un 6,5. I les altres universitats que també fan humanitats, per exemple, aquí enfrenta la UB, és un 6,7 i l'altra és un 6,8. I vostè falla amb els serveis o falla amb no sé què. Val? Això és el que volem, bàsicament, no per res, no per fer la foto, sinó per millorar-se i per millorar tot el sistema universitari català, públic o privat. Això ens és exactament igual. I estem supercontents, ultracontents, de que totes les universitats hi vulguin participar, vulguin jugar en aquest joc que en el fons és voluntari, no? Participar en les enquestes. Participar en l'acreditació és obligatori, ho diu la llei, però participar en les enquestes és voluntari. Deia, primera enquesta, aquesta de satisfacció, els estudiants el dia que acaben. Segona enquesta, 3 anys més tard, els truquem un per un, val? Cada any en truquem uns 25.000 o així, bueno, cada 3 anys, val? Els truquem un per un i els hi preguntem respecte al treball. 3 coses. Bueno, és una enquesta de 20 minuts, però 3 coses els hi preguntem. Un, treballes? Com és el teu treball? 2, qualitat d'aquest treball? És a dir, podria ser que treballessis molt, però que treballis una cosa no universitària. Vale? Llavors, vaya gràcia. I tercera, què en penses dels estudis que has estudiat? Vale? Fixeu-vos que és important perquè el model europeu és 3 anys més tard. No és el dia que has acabat, que el dia que acaba la gent està més emprenyada a vegades, està més empipada, però amb una perspectiva de 3 anys ja diuen, bueno, doncs sí, tot el que vaig aprendre, doncs sí, m'ha servit per treballar d'això i per entendre això i per veure que em faltava jo altre o el que sigui. Per tant, aquests 3 anys es donen com més maduresa a la resposta i més sostenibilitat, diguéssim.
Aquesta enquesta, per dir-vos una idea, la fem fa 15 anys. O sigui, un dels grans potencials de l'agència és que aquesta informació no és que avui hem fet l'enquesta i vindrà un altre director i en farà un altre... No, no, no. És superestable. La inserció laboral fa 18 anys que la fem, cada 3 anys, i l'altra de satisfacció en fa 6 i també l'anem fent cada any. O sigui, preferim molt més fer petites coses però contínues, val? I que es mantinguin el temps, que no fer coses esporàdiques. La tercera cosa, la tercera enquesta que fem, és, i aquesta és molt difícil de fer, i aquesta és, jo crec que és dels únics a Europa que ho fem, és una mesura claríssima de la qualitat, és preguntem als ocupadors. Vostè ha contractat algú, vostè que té un hospital, que és el cap de servei, ha contractat algun metge durant els últims 5 anys? Sí. Què en pensa d'aquest metge que ha contractat? Què li falta? Quina experiència li falta? Això és molt difícil de fer, perquè amb metges, infermers i mestres és molt fàcil, li preguntes al director de l'institut i ja està. Però economistes ja és més difícil, perquè no hi ha una empresa d'economistes, bueno, podem anar a presentar una consultoria, però hi ha moltes feines que es distribueixen en molts llocs diferents, val? I per tant és molt més difícil. Però és molt enriquidora i a més no tenim referents, perquè pràcticament és de les úniques que es fa a Europa. Intentem preguntar vostè, o els d'Humanitats, és molt difícil, no? Preguntar on te van a treure els d'Humanitats, a biblioteques, a museus, etc. Vostè ha contractat algú? I si ha contractat algú, me pot dir, sisplau, què li troba a faltar? Jo què sé, està en bé d'idiomes, quines competències milloraria, quines els resultats, etc. Val a dir que en aquesta enquesta, que em sembla superrellevant, quan els preguntem resultats numèrics, el que pensa la societat de 0 a 10 més o menys és 7,5. No està mal, és notable. Diuen la gent, el que ha entrat aquí a treballar, més o menys un 7,5. Vale? Està bé, està bé. El sistema català dona resposta. També és veritat que tenim marge de millora. A mi m'agradaria que fóssim excel·lents, que tinguéssim un 9,5. Vale? Però bueno, no, estem al bon camí. I la bona notícia és que els números ens van pujant cada any, molt lentament, però van pujant. Vale? Per tant, sembla que cada any estem formant una mica millor que el que formàvem abans. I l'última enquesta que fem, l'anterior finançada per la Fundació La Caixa, aquesta és per la xarxa, està vinculada a la xarxa Vives, diguéssim, és la de via universitària, que és dir, analitzar què fan els estudiants quan estan a dintre la universitat. És a dir, com s'allotgen, com viuen, quantes hores estudien, quantes hores dediquen a l'esport, etcètera, etcètera. Aquesta és interessant ara en l'època de Covid, com han fet tot el tema del Covid, com han vist l'online, etcètera. Això serveix per donar, bueno, també per comparar i per donar polítiques per accés i sobretot per equitat, no? Per intentar aconseguir que la universitat sigui cada vegada més equitativa per tothom. Aquestes dades, altrament també, estan super, ultra transparents en aquest web. Vale? Per tant, podeu entrar en aquest web i dir què cobra un economista que hagi sortit de, no sé, vale? de l'UB, de l'Autònoma. Vale? Pues aquí trobarem, no només si ho hem acreditat bé, en aquest cas, mira, l'economia de l'Autònoma és un títol que està excel·lent. Vale? No només això, sinó que trobarem les dades dels estudiants, com satisfets estan. Vale? Hi ha una pregunta interessantíssima que diu tornaries a repetir aquest estudi? Això és molt interessant, perquè si trobem que un 50% de la gent no torni a repetir aquell estudi, ja ho sé que és subjectiu, però algú indica dels que han acabat. Vol dir que dos problemes, o és l'estudi, o pot ser la universitat que ha fet, no volia estudiar jo, bueno, que també ho preguntem. Diu, tornis a fer un màster, què t'ha agradat més de la carrera, etc. Llavors, ho aconsello sempre moltíssim que abans de triar quelcom, mirem aquests indicadors, són indicadors de qualitat els millors que podem tenir fins ara. No, fins ara els millors són els que diré ara, però aquests són el màxim que hem trobat. I el que aspirem a fer és la següent transparència, que és el que ha comentat en Jaume, l'Observatori del Talent. És a dir, creiem que aquestes enquestes estan molt bé, crec que són molt interessants, però les enquestes són resultats de recerques del segle XIX, de fet, comencen les enquestes. Ara ja hem de començar a anar cap al Big Data. Hi ha moltes d'aquestes coses que els podríem saber directament de les dades que hi ha a la xarxa.
I en, no totes, l'opinió no, l'opinió és de cada persona, no, la xarxa no, no ho diu. Però, per exemple, les d'ocupació sí. I ara hem creat l'Observatori del Talent de Catalunya, que el que fem, el que volem fer és evitar l'enquesta, diguéssim, d'inserció laboral. Això el que fa és es connecta a moltes plataformes de Infojobs, Turijobs, etc., que ofereixen llocs de treball i extreu quines competències necessiten, els cataloga i al final acaba publicant què es necessita per ser un informàtic avui a Catalunya. Què estan demanant avui, en aquest segon o fa una hora? Vale? Perquè això, òbviament, és un observatori que és automàtic, es va automatitzant, està en temps real. Què volen avui mateix aquest observatori que estan buscant? I si busquen, per exemple, algú una comptable, què li estan demanant? Com a competències, doncs no sé, que parli anglès, que sàpiga contractat internacional, que tingui capacitat de gestió i que sàpiga molt de màrqueting, no ho sé. Però en temps real. Això és una, crec que és bastant innovador, també. Com tot té problemes perquè no totes les feines estan a l'Infojobs, per dir-ho d'una manera. Per exemple, els mestres o els infermers no pengen l'informació aquí. Val? Els mestres i infermers van per una altra via, però aquí sí que els informàtics, els comptables, etc., sí que hi són. Per tant, estem intentant transitar amb la velocitat que podem i com podem d'un model, diguéssim, d'enquestes que en un futur, uns anys, serà molt vell, serà una cosa ultra desfasada, perquè tindrem moltes dades que ja ens venen del sistema, que ja les podem agafar i que ens faran aquesta mena de gran hermano, vale, el qual tots estem cada vegada més controlats. I la tercera cosa que volia comentar és l'avaluació del professorat. He dit que hi havia tres aspectes de qualitat, títols, gestió de coneixement i avaluació del professorat. També faré una explicació ràpida, però sobretot centrada en alguns dels problemes que tenim. Fixeu-vos, nosaltres fem, qualsevol persona per ser professor universitari a Catalunya necessita tenir una acreditació externa de l'agència. És a dir, ha d'agafar, això és el que diu la llei catalana, ha d'agafar el currículum, ens l'envia a nosaltres i nosaltres l'acreditem, si pot ser lector, que és el nivell més bàsic, just quan acaben el doctorat, si pot ser agregat, que és el nivell de titular, que és un nivell ja més sènior, o si és un líder, que seria el de catedràtic universitari. Va? Nosaltres ens envien els fitxers, ho avaluem i diem sí o no. Si és que sí, pot anar a una plaça, si és que no, no pot anar a la plaça. Val? No pot anar a la plaça, està prohibit, per dir-ho d'una manera. Les universitats públiques no podrien anar. Però atenció, insisteixo, a treballar amb el mateix. Les universitats privades, que podrien fitxar qui volguessin, també totes tres fan servir el mateix model. Val? Han optat per fer el mateix exactament que les públiques. La cosa, volen tenir, ser reconegudes d'alguna forma pels mateixos nivells, pels mateixos criteris, pels mateixos estàndards. És una mica l'objectiu. Ja veieu que gent que vol ser professor universitari a Catalunya hi ha molta. L'any passat, doncs mira, aquí cap a 2.000 currículums vam avaluar, val? Per tal de ser professor universitari. Com ho fem? Bueno, doncs, igualment fem unes comissions que hi ha uns investigadors que el que fan és avaluar els currículums. El que és molt important és que siguin comissions de molt excel·lent prestigi. Intentem que els avaluadors siguin top 10, vale? si és que podem. El president d'aquesta comissió és el Lluís Torné, que molts coneixeu, que crec que és un dels màxims investigadors de Catalunya en l'àmbit de fotònica, val? I divideix la comissió en diverses parts, una per ciències, tenim el Jordi García de Montalvo de la UPF, Ciències de la Vida, Ciències Socials, el Jacint Jordana, que també és molt conegut, val? En l'àmbit de les ciències socials, de les ciències polítiques, ciències mèdiques, el doctor Estrac, matemàtiques, la Mari Naix de la UB i enginyer d'arquitectura, l'Anna Sastre de la UPC. Tots ells són catedràtics àmpliament reconeguts i de fet és el nostre valor, és tenir gent molt reconeguda. Això, nosaltres, la nostra agència, no fem res més, tenim una taula i unes cadires. L'únic que hem de fer és buscar gent molt coneguda, no és que fem fissió nuclear, per dir-ho d'una manera. No? Gent que pugui tenir molt criteri
i pugui tenir molta autoritat per dir sí, aquesta persona s'ho mereix, aquesta persona pot ser catedràtica o no, aquesta persona li falta, no és prou rellevant com per ser catedràtica del sistema universitari català. Com ho fem? Bueno, tenim uns criteris que cada vegada i un conjunt d'informació de dades que recollim cada vegada més automàticament, que és, algunes d'elles estan vinculades al portal de recerca de Catalunya, amb això estem avançant. Fins ara, diré el mateix que deia abans, ens envien el currículum. Esperem que d'aquí uns anys no calgui ni enviar el currículum, farem una mica com Hisenda, que entra i ja sap totes les teves dades. Doncs si tu has publicat en revistes, està al portal de recerca de Catalunya, estan en revistes rellevants, en projectes rellevants, doncs no caldrà que faci res d'això. L'objectiu és que posis el nom i diguis bueno, doncs ja està, t'avaluem i no cal més. I tenim uns criteris, i aquí sí que els criteris, per exemple, aquests són per lector. Hi ha uns criteris importants de la recerca, donem moltíssima importància a la recerca que fan els professors, quina és la formació acadèmica i també quina és l'experiència docent. Aquests criteris, aquests estàndards, es divideixen per cada comissió té els seus propis criteris i doncs no sé, no? Per enginyeria tindrà més sentit haver fet una patent i per ciències tindrà més sentit haver fet un article al Nature, no? O al Cell. Bueno, per tots té molt sentit fer un article al Nature, no? Però per Humanitats doncs tindrà més sentit haver fet uns llibres o unes publicacions. No? L'important és que cada àmbit sigui avaluat pels millors avaluadors de cada àmbit, del seu propi àmbit, no? Perquè si no ens perdríem. El mateix per recerca i el mateix per ser catedràtic. No? Hi ha uns criteris que bueno, poden ser molt durs o molt fluixos, no sé. Hi ha qui considera molt estrictes i hi ha qui considera més fluixos. Aquests criteris depenen exclusivament de nosaltres. Nosaltres hem creat aquests estàndards i els podem modificar. És culpa nostra. Ara bé, hi ha una cosa que és important i que és un dels problemes de les avaluacions, que és que molts d'aquests criteris de recerca es basen en quantes publicacions has fet i quantes publicacions has fet d'algunes revistes molt reconegudes en el que diguem el JCR, no? El Journal of Citation Report, que és on es publiquen els articles. Però cada vegada això comença a tenir molts dubtes, val? Cada vegada és més dubtós que per haver escrit un article en una revista amb molt d'impacte, realment la teva aportació tingui valor, va? Té més valor, perquè el que té valor és llegir-te la teva aportació. Per tant, en aquest sentit, les comissions ja sempre anem dient i anem insistint que sempre, en qualsevol avaluació, és molt més important la qualitat que la quantitat. És a dir, no és qüestió de complir els criteris, és qüestió de fer coses bones. Val? És a dir, poder no tens els 5 articles que et demana els criteris. Ara bé, si en tens un que està al Nature i que és molt bo, doncs ja està. Vale? No cal més. L'important és la qualitat. Val? I al revés, si en tens 8, però tots 8 són iguals i tots 8 has fet el mateix, mirat de 8 angles diferents, doncs potser no val. Val? El que val és el que has fet en qualitat respecte a quantitat. Està clar que això és molt més subjectiu, però és molt més rellevant. És molt més rellevant pensar en algú que ha fet coses de qualitat i no que ha anat sumant puntets, anar escrivent articles o anar fent llibres. Per això comencen a haver-hi moltes crítiques a tota la bibliografia que utilitza índex d'impacte, nombre de quartils, etc. Això és una cosa molt científica, que l'avaluació de la recerca científica més o menys ha funcionat, recerca de ciències, vull dir, però en canvi quan vas a Humanitats, Dret, és molt més difícil d'avaluar i porta moltíssims problemes. D'això hi ha un article molt interessant, que de fet està publicat al Nature, que és el manifest de Leiden i que diu com han de ser aquestes mètriques de recerca. I diu com hem d'avaluar, més o menys, ho he traduït, més o menys, aquí, com hem d'avaluar aquesta recerca? Primer de tot, el que és clar és que l'avaluació quantitativa, és a dir, els números, han de donar suport a la qualitativa. Però l'important és la qualitativa, la qualitat. Vale? I per tant, necessitem avaluats per experts. No val enviar-ho a un ordinador que t'assumi si sumes les pàgines dels llibres i tal i te digui, vale, d'acord, aquí ho tens, has aprovat. Vale? Això és una estupidesa total.
que hem de fer és llegir els articles en la mesura que puguem, perquè ja sabeu que ja heu vist que teníem moltes, i veure si realment és qualitativament és important. Per tant, com en totes les coses de la ciència, jo diria, els indicadors quantitatius han d'ajudar a la decisió humana qualitativa. No? La segona cosa, que la marco tan vermell perquè aquesta no l'estem fent nosaltres, és mesurar la performance de l'empresa respecte a la missió de la recerca. O sigui, en teoria, el que estaria bé és que un investigador fes articles en funció de què vulgui fer la universitat, de què vol fer el seu grup de recerca, de què vol fer la seva institució, val? De quina és la missió i l'objectiu. No sempre és així. Tenim investigadors que fan per ells, va independentment ells, i van fent els seus articles, els seus llibres i els seus, desalineats totalment en quina és la voluntat d'aquella universitat que diu aquesta universitat doncs vol ser líder en turisme, doncs tots a fer coses de turisme perquè volem destacar, ja saps que no pots destacar en tot, però volem destacar en turisme. Això no ho estem fent, no ho estem fent perquè té problemes, encara no hi ha les missions de les recerques de les universitats definides, els usos de recerca tampoc, sempre hi ha canvis. Jo crec que és un repte que ha de fer la societat d'alinear cada vegada més els recercaires i la ciència a aquelles polítiques que realment volen. Ara tenim molts incentius perquè els professors facin molta recerca, però crec que no tenim prou incentius perquè tots la facin orientada on algú, que potser s'equivoca, però algú vol que l'orienti. És a dir, no sé, podríem tenir ara, volem ser un hub ultraimportant de cotxes elèctrics, sisplau, tots a investigar sobre cotxes elèctrics. Vale? No, ara mateix jo crec que no tenim aquestes focalitzacions tan clares. Tercera, hem de protegir l'excel·lència, la recerca local és important. Això té molt d'efecte amb humanitats. Humanitats, és a dir, algú que estudia la capella del seu poble i ho publica amb una... Això és important. Això és recerca també i l'Institut d'Estudis Empordanesos, això és important i té rellevància. Algú que publica sobre la literatura, òbviament catalana, també és molt important. Val? O sigui, no podem pensar que com que no està en una revista en anglès, que es publica Harvard no sé què, Harvard Review, no val per res. No? Això és tan important, de fet ho seria més. Vale? Perquè si no es protegim nosaltres no es protegirà ningú. Vale? Aquesta revista, com que ha aconseguit publicar una cosa al Harvard Business Review mundial de literatura, clar, serà molt difícil publicar una cosa específicament catalana a la Harvard Business Review, però en canvi és molt rellevant per nosaltres. I per tant això val i crec que cada vegada ho estem tinguem més en compte. Mica en mica hem de guardar les dades de forma oberta, transparent i simple. Aquí heu fet alguna conferència sobre Open Science que vaig seguir i bueno, això vol dir que cada vegada hem d'aconseguir que tot sigui en obert, els resultats de les nostres articles han de poder ser en obert cada vegada, però no només això, sinó que els nostres referees, quan ens avaluen, també ho hem de deixar en obert per saber què opinen de persones que millor s'han llegit. I també moltes vegades el sistema català ja té una base de dades oberta per penjar dades. Val? Per tant, quan he fet una enquesta, no només faig els treballs de l'enquesta, sinó que les dades que he tingut de l'enquesta, anonimitzades, òbviament, també els he de fer públiques, vale? Perquè qui vulgui i accedeixi, vegi que els meus resultats són correctes i, a més, si vol, ho analitzi amb més profunditat. Aquí, mica en mica, jo crec que les noves generacions hi anem arribant, hi anirem arribant, aquesta voluntat de ser també molt transparents amb la sessió de dades, etc. Que és el punt 5, també. Hem de permetre que es verifiquin aquestes dades i que, per tant, que algú els agafi, ho analitzi i vegi si això és el que volia. 5 més, i amb això acabaré, si et sembla. S'han de tenir present les variacions en cada àmbit de coneixement de les pràctiques de publicació i de citació. Per exemple, en humanitats normalment es publiquen llibres, en medicina es publiquen articles que hi ha 30 autors, perquè tots 30 han participat en medicina. Això és molt estrany en economia. Economia solen ser articles de 2 autors, 3 màxim. Depèn. Cada àmbit té les seves especialitats i, per tant, no es pot fer una avaluació de la ciència global, sinó que ha de ser clarament per àmbit.
S'ha de fomentar l'avaluació individual dels investigadors en l'anàlisi qualitativa del seu portafoli. Hem de deixar que tinguem experts externs que ens avaluïn tota la feina que hem fet, és a dir, el portafoli representaria la nostra història, no? Quina és la nostra evolució com a investigadors i què hem anat fent. Jo vaig començar estudiant els mòbils, a partir dels mòbils, de les antenes dels mòbils, mica en mica me vaig anar al wifi, no sé què, i això ha anat acabant. Això és un sentit també, hem d'avaluar també aquesta trajectòria que inclou la innovació d'aquesta gent. Quan a vegades hem provat coses que no ens han sortit, hem d'evitar aspecte, concreció fora de lloc o falsa precisió, bé, això ja els científics és plenament conegut, a vegades podem trobar articles científics que han fet 50 enquestes i després surten en mitjanes de les dades amb 10 decimals, quin sentit té això, no? Hem de pensar, bueno, si això és poc fiable, no cal buscar 50 decimals. Hem de reconèixer els efectes sistèmics de l'avaluació, és a dir, el fet de ser avaluat és pervers, sempre acaba sent pervers. És la història aquesta de la Índia, quan posen una rúpia, quan veuen que hi ha moltes serps i el govern anglès posa una rúpia per atrapar cada serp i poder-la matar, i el que acaba aconseguint és que es fan criaderos de serps. La gent cria serps a casa per després vendre-la. Vale? Però això passa, no? Això passa. Depèn de com mesuris, doncs això fa que afectes a com investigues. Una manera molt clara que ens està passant és que algú fa una recerca i el seu objectiu és d'aquella recerca, d'aquell experiment que ha fet, intentar-ne treure 10 articles, quan potser no cal. Primer explicaré com cau la gota d'aigua, després com es barreja, després com baixa enrere, després com pot ser amunt, quedaria més clar. Però com que l'estem apretant a fer molts articles, després en fa 10. Val? I per tant tenim un problema, poso un vermell, no resol, perquè l'efecte sempre hi és, no? Sempre quan obrim la caixa, no? Del gat de Schrödinger, doncs veiem si el gat era viu o era mort, doncs estem afectant clarament a la recerca. I evidentment revisar els indicadors regularment i actualitzar-los, no? Els indicadors que tenim no ens podran servir, per exemple. Un indicador que fem servir ara és l'impacte de la revista. Això passarà a la història, això no existirà més. Mica en mica tindrem l'impacte dels articles de la revista, val? Perquè potser aquella revista té molt d'impacte, però el teu article no l'ha llegit ningú. Val? Que això també passarà a la història, perquè aquest impacte de l'article de la revista acabarà sent els tuits que ha tingut aquesta revista. Que també seran els tuits positius, val? Perquè tu escrius una bestiesa i potser te fan molts de tuits, però tots criticant-te'l. Val? Per tant, jo crec que mica en mica que això evolucionarà moltíssim. Tindrem indicadors molt millors, molt més adequats de l'article que ha fet, del que ha escrit aquella persona, però sempre seran indicadors. Sempre seran indicadors quantitatius que algú caldrà veure com a qualitatius, que algú caldrà que analitzi. I l'última transparència, si amb això acabo, les millors decisions són les que combinen estadístics robustos en sensibilitat per l'objectiu. Amb dues evidències qualitatives i quantitatives són necessàries, val? I les decisions sobre ciència han d'estar fonamentades en processos d'alta qualitat basats en les millors dades possibles que tinguem. Val? De totes maneres, jo crec que ara podem tenir moltíssimes dades i ja estem fent processos de força qualitat. Tot això millorarà. I això em porta a l'última transparència, que és aquesta, que és el document d'hora. El document d'hora és, arrel d'aquest manifest que us he comentat ara fa una estona, hi ha un altre document, són uns principis, que és el manifest de San Francisco, on s'escriuen com hem d'avaluar la ciència i com s'ha d'avaluar la ciència. Llavors, moltes universitats del món han començat a assignar-los. Per exemple, aquí a Catalunya, la primera va ser la UOC, segur, i ara no sé quantes més hi ha, però diverses universitats han signat l'acord i també l'ACU ho ha signat. La nostra voluntat és d'anar cap aquí, que és de fer avaluacions molt més qualitatives, menys quantitatives, però és veritat que és anar cap aquí. Encara no hi som, perquè fixeu-vos que fem 3.000 avaluacions a l'any, tenim moltíssimes, en molts àmbits seguim tenint en compte els índexs d'impacte, etcètera,
És difícil llegir tots els articles i el que volem és una voluntat clara de començar a anar cap aquí i començar cada vegada a avaluar millor la ciència que es fa al país, que per descomptat, com ja heu vist amb les altres jornades que s'han fet en aquest dijous de la ciència, és molt bona, és altíssima. Podem estar superorgullosos del país que tenim i del nivell científic dels nostres investigadors, malgrat els anem donant una mica la tabarra amb tot això en totes les avaluacions, etc. Però crec que s'ha fet un gran esforç i el que hem de fer nosaltres des de la nostra òptica és seguir-ho potenciant, seguir aconseguint millorar-ho, i tant millorar la recerca, i pel que a nosaltres respecta, millorar la recerca, millorar els investigadors i, de retruc, millorar els programes universitaris, vale? Perquè, com he dit abans, al final, si tens millors professors, doncs tens millors programes, no cal enganyar més estàndards. Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sisplau, els participants, els espectadors que ens estan veient via Zoom o via YouTube, que són els dos canals de difusió que tenim en aquest moment, pregaria que, si tenen qüestions via el xat, ens les puguin passar. Mentre i tant, deixa'm fer una qüestió pont. Fa uns dies es va inaugurar el curs aquí a l'IEC, la inauguració de curs, que és una cerimònia formal, com totes les inauguracions, però que en aquest cas la professora Nora Ventosa va fer un magnífic discurs, en el sentit, es deia, innovar o morir. Més explícit, difícil. És clar, del seu discurs destilava que tenim una ciència que, per el petit país que som i les dificultats que tenim, tu has dit ara fa un instant, podem ser comparables amb, no ens hem de comparar amb qui no, tu si ets un gos no et compararàs amb un elefant, no? Però amb els del nostre gènere, països d'una població entre 5 i 10 milions de persones, un territori semblant, una història semblant, som comparables i tenim uns magnífics resultats, com has dit. Però el seu punt era que traduir aquest coneixement a la innovació, o sigui, posar-lo en marxa, això era una feblesa enorme que tenim. De tot el que he sentit, segurament no he sigut capaç de perfilar-ho o d'entendre, però no sé si avalueu, per treure conclusions, naturalment, no sé si avalueu aquesta traducció. Evidentment, la traducció és per transformar-ho en un... per fer osmosi cap a un sistema empresarial. Sí. I el nostre sistema empresarial és el que és. Empresa petita, molta familiar, no tenim empreses grans, etc, etc, etc. Això sabem les febleses estructurals, no? Però ens podries il·lustrar com podríem intentar que aquest pas tan feble de que el país dedica una enormitat de recursos que tu controles, tens la seva qualitat, aquesta enormitat de recursos tingués un efecte multiplicador sobre el mateix país, però des del punt de vista de l'aplicabilitat? Sí, mira, justament aquesta tarda he estat parlant d'aquest tema a la consellera d'Universitats, la nova consellera, ara és departament. Universitats, històricament, sempre hi ha hagut dos directors generals, bàsicament, un d'universitats i un de recerca, fonamentalment. Ara, sabeu que ara és nova conselleria, hi ha la consellera Geis, i en aquest marc han agafat més múscul, diguéssim, entenc, hi ha aquests dos directors generals, més dos més, que justament un és de transferència i un és d'impacte social. Per tant, entenc que la voluntat política és clara del govern. Nosaltres, l'agència, no som del govern, però és clara del govern de potenciar aquests dos aspectes, la transferència i l'impacte social.
Com ho fem fins ara? Poca cosa, poca cosa. Ho has vist bé. Sí que fem mal, eh? I ara t'ho comentaré i crec que és cap a quina seria una palanca important. Nosaltres, hi ha una palanca que ha sigut molt important per a la recerca, crec que extraordinàriament important per a la recerca universitària, estic parlant, eh? Pels costos que ha tingut, per dir-ho d'una manera, que són els trams de recerca que tenen els professors universitaris. Els trams de recerca és cada 6 anys, s'avalua la seva recerca que ha fet, ho avalem nosaltres en aquest cas, val? Si compleixen uns requisits, li donem un tram de recerca. Val? I així tenen un plus. Tenen un plus monetari, però a més hi ha un plus de prestigi brutal a la universitat. Si tu no tens 3 trams, no pots ser director de l'escola de doctorat, tothom sap qui té un tram, qui té 2, això són com les medalles de l'exèrcit. No? No els aportem a la solapa, però tothom ho sap. Aquest n'ha té 4, aquest pobre li han tornat el tercer, mal, aquest li han tombat. Però els trams aquests de recerca crec que és una eina increïble. Qui la va pensar crec que està molt bé, perquè és molt simple, l'únic que has de fer és dir que has fet les 5 aportacions de recerca que has fet en els últims 6 anys i ja està, 5 aportacions, i si les atens ja et donen el tram i si no les atens no te'l donen. Molt discriminatòria i que ens ha ajudat a impactar moltíssim amb la recerca d'aquest país. És veritat que també ha passat el que et deia abans, eh? Que també ha ajudat a dividir la recerca, perquè la gent diu necessita 5 articles i fan investigació i intentes publicar 5 coses. Va, també és veritat, té efectes col·laterals. Però l'efecte global és que molta gent ha començat a investigar que no ho hagués fet. Val? També és veritat que no sé si ha començat a investigar en les línies correctes, però bueno, ha començat a investigar. Val? El mateix s'hauria de fer amb transparència. El mateix amb transparència. I de fet, des de, en el cas dels funcionaris, des de l'agència estatal, nosaltres no tenim competències per això, l'any passat va fer una prova pilot dels trams de transferència, bastant caòtica, amb uns criteris estrambòtics, per dir-ho d'una manera, perquè òbviament la transferència de Skolski és molt senzilla, d'un enginyer és fer patents, però la transferència d'un advocat és més difícil de definir-la, per dir-ho d'una manera. Però va començar a fer aquests trams. Nosaltres hem adaptat aquests trams a Catalunya i estem preparats per quan es demani al govern de generar trams de transferència. Això té una qüestió molt bona, encara que sigui, que és que focalitza la transferència a tothom, a tots els profes universitaris, per dir-ho d'una manera. No és una política, perquè si inverteixes diners en transferència tecnològica, doncs afavoreixes els enginyers i els, val? I els... Però també inclou humanitats que també poden fer transferència, també inclou infermeria, logopeia, totes les titulacions. Tothom té la possibilitat d'en el seu àmbit fer transferència. I aquesta tarda justament parlava amb els 2 directors generals que volien impulsar aquests trams. Val? Jo li deia, doncs estem preparats, ara que el govern ho organitzi i també pensi els fons monetaris. I deien transferència i impacte social, les 2 coses, perquè també estem acostumats a que hem fet molta recerca de 0 impacte social. Val? Hem de fer coses que també impactin. És molt diferent. Jo, per exemple, en el meu cas, jo faig recerca sobre normatives. Escrivim normes ISO 9001, normes de gestió. Val? Home, és molt diferent escriure la norma ISO 9001, que té un impacte brutal perquè milions d'empreses del món la fan servir, que escriure una norma més petita. Vale? Que té molt... hi ha una qüestió de transferència, que és clara, i d'impacte també social d'aquesta transferència. Jo soc positiu amb això. Jo crec que ens en sortirem, que estem amb... perquè tots els actors ho veuen claríssim, crec, i és qüestió d'articular-ho i de buscar aquesta mica de finançament, que no és molt, eh? És una mica d'impuls, una pastanaga petita perquè tothom vegi que la seva recerca ha d'aconseguir transferir-la. És una cosa transversal pels professors, més enllà de que es posin centres importants per fer transferència, temes molt grans, diguéssim. Però jo soc positiu amb això, això ho veurem. Difícil, però... Sí, ho veurem. Engrescador.
Tenim una pregunta a la xarxa. El professor Joan de Solà Morales Rubió pregunta: què passa en la coexistència de l'ACU amb agències de l'Estat espanyol, com l'ANECA? Hi ha interferències? Hi ha col·laboracions? Bé, molt bona pregunta. L'ANECA, en quant a titulacions, les agències al món el que fan és avaluar títols. L'ANECA a Catalunya té les mateixes competències que l'agència finlandesa, o sigui que cap, no té cap. Les competències són nostres. Nosaltres tenim les competències a Catalunya per l'avaluació de títols i avaluació del professor contractat. L'única que no tenim és l'avaluació del professor funcionari, que això s'ho segueix mantinguent l'ANECA, s'ho queda com a seu. L'agència espanyola, estatal, per dir-ho d'una manera, és l'agència que avalua els funcionaris i aquelles comunitats que no tenen agència, que són poques. Són Extremadura, La Rioja, Múrcia i poques. No hi ha ni Madrid. Tenen poques comunitats. Ells avaluen molt menys títols que nosaltres, per exemple. Llavors, què ens trobem? Que a Catalunya hi ha com dos tipus de professorat, que són els contratats i els funcionaris. Els funcionaris són avaluats per ANECA i els contratats els avaluem nosaltres. Nosaltres ens trobem amb ANECA constantment i les seves avaluacions els reconeixem. Si ho ha avaluat ells, nosaltres ja ho donem com a bo, perquè seguim els mateixos criteris. Malauradament, ells no volen reconèixer les nostres. Malgrat que seguim els mateixos criteris, estem als mateixos estàndards, estem registrats allà mateix i, de fet, tenim molts més inputs que ells, per dir-ho d'una manera, no hi ha manera de que ens ho vulguin reconèixer. Aquí hi ha un problema polític claríssim. Cada director d'ANECA hem insistit mil vegades en com és que no ho reconeixen i no ens ho volen reconèixer. Per tant, tenim un problema en l'avaluació dels professors funcionaris, que és l'únic aspecte a Catalunya que no avaluem nosaltres. Tot l'altre ho fem nosaltres i, per tant, les responsabilitats són nostres. Tots els problemes que hi ha amb títols i això són les nostres responsabilitats. I això quin percentatge és, aproximadament, del professorat? És una idea. Sí, és que ha canviat molt, però ara, més o menys, de professorat funcionari, ara seria 50%, més o menys. Molts anys ha canviat. Els últims professors que s'han anat incorporant, quasi tots són contractats, que són professors que depenen de la Generalitat, però bé, els mateixos drets i deures, bàsicament és el mateix, i ara estem més o menys al 50% d'uns i dels altres. Bé, estem sobre l'horari. Veig que no hi ha cap pregunta més, no se m'escapa cap pregunta. Bé, això de la innovació és molt preocupant. Inverteixes enormement en tenir la millor ciència i tecnologia i humanitats i després transformar-ho en fets més enllà de això, que això no és una absolució, no desmereix res, però la seva multiplicació. I estàs dient que amb un esforç organitzatiu i econòmic podríem intentar, perquè hi ha àmbits com és l'àmbit de les ciències de la salut o la medicina o no sé què, que aquí sí que hi ha hagut un trànsit directe no incentivat per ningú en general especialment. Sí, en l'àmbit de la medicina i aquests grans grups de recerca, els grups CERCA, molts són projectes europeus molt sovint, també finançats específicament de transferència. Tenen gent contractada o equips de contractats per transferència i per comunicació. També és molt important això, comunicació de l'impacte del que han fet. Cosa que les universitats tenen en molta menor mesura. La universitat té algú de comunicació, però és per tothom. I ja pot anar a comunicar el de filologia catalana i el de matemàtiques i el d'àlgebra. És molt diferent.
Jo crec que aquests grans grups de recerca i medicina, els grans cerca, diguéssim, els que reben moltes ajudes europeus, aquests tenen suport a través de projectes de transferència que crec que tenen impacte. Però el que jo em referia és aquests, el professor de peu, no? Tots aquests professors que estan fent la seva recerca amb un grup de 3 persones, val? De 6, val? I que està al seu departament i va fent la seva recerca, pues com aconseguim que aquests facin transferències? Si aquests en fessin, en tindríem molts, En tindríem molts i a més, de tots els àmbits. Val? I jo crec que la millor eina que s'ha utilitzat és aquesta que deia, aquest sexeni, que és una pastanaga de 6 anys, de dir-li, mira, o de 7, de 8, dels que vulguis, dir-li, vostè cada 6 anys, si me fa 3 aportacions de transferència, jo li dono 100 euros més. Val? Aquest seria una mica la idea, perquè primer ja reflexionien què és transferència, ja discutiríem, perquè dirien, bueno, ja he fet una conferència, ho he apuntat al full parroquial del poble, i això val, home, no, això de transferència no hi va ningú, es corre el full parroquial. Ja discutiríem, però si aconseguíssim 2 o 3 que afectés a tothom, a mi el que em preocupa és que pugui afectar a tothom, des del professor d'àlgebra fins al professor de dret, fins al professor de... i no només els que estan els top high, diguéssim, investigadors del país. Tenim aquí un altre comentari qüestió del professor Solà Morales, diu... M'ha agradat allò de les rúpies i les serps. I ara dic, de la mateixa manera que alguns estudiants acaben dedicant més temps a preparar-se pels exàmens que no pas a aprofundir en les assignatures. Em pregunto si els degans i els caps d'estudi no acaben dedicant massa temps a preparar els processos d'avaluació, verificació i acreditació com els de l'ACU, o no sé si també dels de l'ANECA, que no pas a reflexionar i innovar dins de les seves titulacions. Sí, dediquen massa. Agraeixo la pregunta del Joan Solà, que no ho sap, però ho dic ara, és el primer professor que vaig tenir el primer dia d'universitat, la primera classe de totes, ho recordo perfectament, enginyer industrial, jo venia de poble, no sabia on anava, em vaig a l'última fila, i el primer professor, excel·lent professor, va ser el Joan Solà Morales, de càlcul 1 d'enginyer industrial. Sí, en aquest procés d'acreditació té raó, té tota la raó. Hi ha uns estàndards europeus que hem de seguir i ens hem... jo diria que hi ha una part de culpa de l'ACU, però no tota, No tota. Per exemple, la llei espanyola marca que tots els graus han de ser avaluats cada 6 anys i els màsters cada 4, en comptes de ser com a Europa, que s'avalua tot el centre de cop. Llavors, això fa que estiguem locos avaluant graus un rere l'altre i hi ha centres... Per exemple, la Universitat de Barcelona, Facultat d'Econòmiques, que té 15 títols entre graus i màsters, que anem cada 6 mesos. És desesperant, no té cap sentit. Per complir la llei és terrible. També és veritat que hi ha una part que és culpa nostra, que les guies potser són massa complicades i massa complexes. Tot això, estem preparant un portal que en diguem... És intern, però bueno, ja està acabat, quasi bé, que en diguem el PADRE, el programa PADRE, que és una còpia del d'Hisenda, per dir-ho d'una manera. El nostre objectiu és, tot el que tenim, ja ho tenim nosaltres, punto. L'únic que heu de mirar és com quan fas la declaració de rentes. Si hi ha alguna cosa que està malament, la canvies i ho envies. Aquest és el nostre objectiu. No ho acabaré amb el meu mandat, perquè només em queda una setmana, però està molt i molt avançat i jo crec que, com a mínim, tots els indicadors, en breu, tots els resultats els tindran, els números. Llavors l'únic que han de fer és reflexionar sobre els números, dir, mira, aquesta assignatura va malament, canviem aquesta, posem aquesta, però no perdre el temps buscant números, alumnes i lius, que efectivament, i li dono tota la raó, porta en Joan, diu en Joan, que aquests primers anys la gent ha estat esgotada, i em sap greu que per part nostra els hàgim esgotat, perquè tenim una part de responsabilitat, no dic que no, però això ja veig la llum. És el mateix que abans. Soc optimista, veus, Jo crec que passa el mateix que la declaració de renta. Jo veia com feien la declaració de renta els meus pares, que era un liu, que estàvem allà buscant paper, i com ha canviat ara? No has de fer res. Dius, sobretot els funcionaris, dius, ok, no... I al revés, dius, ostres, i això com ho saben aquests? que vaig fer aquesta conferència. Bueno, l'acceptes i ja està. Estem en bon camí i aquest any crec que farem un salt important amb aquest PADRE,
de nostre. A veure si... No, Padre Nuestro no, vull dir Padre d'ACU. Molt bé, veig que no hi ha més qüestions, estem en temps, hem dedicat una hora a la conferència i 20 minuts pràcticament a les qüestions. Bé, només agrair-te la teva participació en aquest cicle, perquè veritablement la qualitat és essencial per a qualsevol activitat humana. I aquí hem, bueno, és de país desenvolupat. Mm. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. I ACU, a mi personalment m'ha fet molta il·lusió i res, qualsevol cosa ja sabem on estem al vostre servei. Merci. Bueno, estem al servei del sistema català, només faltaria. Molt bé, moltes gràcies.